XIX, el seu nom Joan Serra, bandoler per vocació, el seu mot a la pera, li agradava la sang, ben fresca i ben nova, per ferides drullant i embrotint la roba. Se sentien cridar a les víctimes boges per la por i el dolor. Pietat, pietat. No em mateu, jo tinc dos fills i una esposa, us daré tot mon diner, però no em claveu eixa daga. No em mateu, us demano per ma mare, Poseu l'últim crac en Déu. pietat, pietat. I a poc va clavant-li punyalades, el seu mot era la pera, bandoler per vocació. L'endemà, davant la Verge del Carme, hi ha un home que està pregant, de dos ciris encén la flama. I així, per camins i muntanyes, se senten els forts crits de la gent que la pera mata. No em mateu, jo tinc dos fills i una esposa, us daré tot mon diner, però no em claveu eixa daga. No em mateu, us demano per ma mare, Poseu l'últim crac en Déu. pietat, pietat. I altre cop, la Verge té una pregària i per l'ànima d'un mort els ciris ja tenen flama. Però en Joan Serra avui ja no ha tingut sort, els soldats l'han agafat i ara resta entre barrots. I tothom de bon matí veu la forca preparada, a la pera dona un crit, és l'última pregària. Quan jo sigui ben mort i penjat de l'alta forca i defalleixi mon cor i m'aneu a posar a la fossa, que algú reci una pregària davant la Verge del Carme i que dos ciris tinguin flama. Ooh.